La malaltia renal crònica està ja reconeguda mundialment com un problema de salut pública. En les patologies cròniques de prevalença elevada, els programes de salut repercuteixen directament en l'impacte social i econòmic. Un aspecte fonamental d'aquests programes és l'atenció coordinada entre tots els professionals implicats en la cura dels pacients, per tal d'aconseguir una atenció integral a la salut i una coordinació entre els diferents nivells assistencials. Les eines informàtiques representen actualment un suport fonamental. En aquesta línia, un programa de consultoria online entre l'atenció primària i diferents especialitats hospitalàries representa una iniciativa interessant. L'Ecopip, eina de comunicació online entre primària i hospital, és un projecte dirigit a resoldre dubtes clínics mitjançant la comunicació online entre professionals d'atenció primària i altres especialistes. Aquesta eina pretén, a més, millorar la formació dels professionals sanitaris i la comunicació entre nivells assistencials. Tot això per millorar l'atenció als pacients. A l'Àrea Integral Dreta de Barcelona, la plataforma Ecopip va entrar en funcionament el mes d'octubre de 2011. Un dels grups més actius des de l'inici ha estat el de nefrologia i hipertensió, on dues professionals de la Fundació Puigverd en són les consultores. Bon dia, doctora. Bon dia, Joan. Vens a buscar l'analítica, no? Exacte. M'he revisat l'analítica i veig que està tot bé. Però he detectat un empitjorament de la funció renal. M'agradaria comentar el teu cas amb les nefròlogues d'aquí Puigverd, per veure si seguim igual el tractament o bé cal fer alguna cosa més. Et sembla bé? Sí, d'acord, perfecte. Doncs mira, demanem visita per d'aquí uns 4 dies i en tornem a parlar. El professional d'atenció primària fa la consulta sobre el seu pacient, que serà resposta en el plaç d'uns dies pel consultor. Patricia, acabo d'abrir el Ecopip. Tenemos dos consultas. Una es de metabolismo mineral en un paciente con enfermedad renal crónica, de las que contesto siempre yo, y la otra es para ti, es de hipertensión. Es de un paciente que tiene un mapa y te preguntan varias cosas. De acuerdo, ya me encargo de contestar la paciente hipertensa con el mapa. Además ya viene bien porque la semana pasada colgué unos ejemplos de mapa para interpretarlos. Bé, Joan, ja he comentat l'analítica amb les nefròlogues i hem decidit que per ara seguirem igual tractament. I si cas d'aquí 6 mesos et repetiré l'analítica i afegirem un estudi una mica més complet. Cada grup d'una especialitat està organitzat en un apartat on es recullen totes les consultes. Un de documents, un d'imatges i un de novetats. D'aquesta manera, la plataforma permet emmagatzemar les consultes clíniques i els documents d'interès. Per una millor atenció coordinada, l'eina Ecopic em permet ser més àgil i dinàmic amb els especialistes i més resolutiu amb els pacients. Amb Ecopic em mantinc al dia i comparteixo coneixements. Llevamos unos meses trabajando con el Ecopip y consideramos que es una herramienta útil y creemos en ella. Resuelve de una manera ágil problemas médicos sin que el paciente se tenga que trasladar al hospital, con lo que mejora la comunicación entre la atención primaria y el especialista y, por lo tanto, facilita la continuidad asistencial. S'ha creat una comunitat de coneixement suportada per la tecnologia actual que ens ofereix la possibilitat de millorar algunes àrees més específiques i menys assequibles de les especialitats i que jo crec que en el context actual estem obligats a potenciar.